Molt bé, Isabel. Primera partit de la nova categoria. Quina és la teva valoració? La meva valoració ha estat que ha sigut un partit bastant intens per part de tot l'equip. Hem estat bastant unides i, en realitat, en global, considerem que ha estat un bon partit. Moltes noves sensacions, acostumar-se també a la pista, però en general són bones sensacions. Malgrat que haver guanyat hagués estat molt millor, òbviament. Hagués estat molt millor. Què creus que ha influenciat perquè no us acabéssiu enduent el partit? Potser no seguir una actitud lineal, ja que han hagut alguns punts que potser han sigut com ratxes de 3-4 punts, que en realitat això, dins d'un set on els dos equips estan bastant connectats, costa molt remuntar. Molt bé, ja per acabar, què t'agradaria dir-vos als vostres seguidors, que ja t'avanço que hem tingut quasi 100 seguidors en el directe, més calculo unes 200 persones aquí a la grada. Doncs que encara queda molt, tot l'equip està molt motivat i que esperem que continueu amb nosaltres. Doncs moltes gràcies i les victòries vindran. Gràcies.